L'Olga va entrar en contacte amb l'alemany ara fa 7 anys, quan va marxar a Berlín per fer un Erasmus. Des d'aleshores ha fet cursos i ha estudiat en diferents acadèmies. Ara que ja té bastant nivell, segueix estudiant però sense professor. Ara mateix estic estudiant alemany pel meu compte, amb material, amb llibres que ja tinc i també mirant la tele en alemany. I per internet, amb materials per internet també. L'alemany és un idioma que ara mateix està molt en auge, en el sentit de, perquè l'alemany és molt forta a Europa econòmicament, però a banda d'això, que aquest no era el meu, no era la meva idea principal quan vaig començar a aprendre alemany, l'alemany a mi m'agrada molt com a idioma, com és l'idioma en si, com sona, també està relacionat amb l'època en què vaig viure allà, suposo. A part de les temporades que ha passat a Berlín, l'alemany li ha servit també a nivell professional. L'Olga és professora d'idiomes i, a més d'ensenyar català i anglès, ara també dona classes d'alemany.